3, 2, 1, fire! Cridem, cridem, cridem amb gallardia, la terra envairem un dia. Cridarem plegats i un migdia surts amb paraigua i nou plou però surt el sol. Atents! Au, tothom a menjar! Ai senyor, no he cuit l'arròs, quin error més gros! I m'enganxo els dits en la porta tot sovint. Agafa el tren i va cap a l'altra banda, esclar. Quan res ens paga un sopar a tots, o encara em va parar-s'ho més barat quan l'hem comprat. Cridem, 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 cridem amb força, cridem que la victòria és nostra. Cridarem ben fort quan de sobte sona el telèfon i és un fax. Au, ves per on? S'ha acabat l'era Heisei, l'era Keroro entra en acció. Es compreu l'habitació quadrada en rodó. ple d'aletes i tots són flors suors neguits. La pasta de les dents de maduixa, això sí. Keron és el millor de l'univers. Et diuen que ets a 5 minuts d'un lloc en són més de 20. Ara sí que hem acabat, sudats a descansar.